per part del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el senyor Jordi Munell. Gràcies, president. Senyors i senyors diputats, bon dia. En primer lloc, abans de presentar la justificació d'aquesta proposta, expressem una vegada més des de Junts per Catalunya el sincer record, respecte i reconeixement per les 16 víctimes mortals i els més de 100 ferits dels tràgics successos del 17 d'agost a Barcelona, el 18 d'agost a Cambrils, així com les seves famílies, amics, les seves ciutats i els seus països d'origen. Considerem, al portar aquesta proposta aquí al Parlament, que en un estat democràtic que hauríem de considerar normal, qualsevol estat del món normal democràtic o en qualsevol país europeu, no ens podríem imaginar que hagin de passar quasi bé 6 mesos abans que la seva cambra baixa parlamentària, en aquest cas el Congrés, no hagi hagut ni una dada ni una informació sobre el que va succeir, com va passar en el Congrés dels Diputats finalment el 6 de març. Però especialment, amb més gravetat, després que el mes de novembre i a través dels mitjans de premsa es filtressin primer, no es desmentissin i finalment es reconeguessin certes informacions que vinculaven aquest personatge clau en aquesta tràgica història, l'imam El Satí, l'imam de Ripoll, amb el Centro Nacional de Inteligencia i alguns cossos de Fuerzas de Seguridad de l'Estat. Recordem, per tant, que avui arribem aquí després que la mesa del Congreso dels Diputados va rebutjar la compareixença del ministre de l'Interior, del ministre Zoido, per donar explicacions en comissió o en el propi Congrés. També després que el propi director del CNI, forçat per aquesta informació transmesa el 17 de novembre, va demanar compareixer ell mateix a la Comissió de Gastos Reservados i Secretos Oficiales del Congrés, una comissió que, com el seu nom indica, no en pot transcendir el seu contingut, però que fins al mes de març no es va fer materialitzar aquesta presència i aquesta compareixença. També, després que la mesa del Congreso també va vetar la petició de creació d'una comissió d'investigació sobre el CNI i la seva relació amb l'imam El Satí, al·legant, en aquest cas, que es tractava d'un afer de seguretat nacional i que calia subentrar-se en aquesta comissió esmentada de secretos oficiales i gastos reservados. Arribem aquí després que les investigacions del cos de Mossos d'Esquadra portessin a relacionar i vincular l'imam El Satí amb l'operació Chacal des del 2004, o que apareguessin, sorprenentment, antecedents per condemnes el 2006 per delictes de lesions o per delictes contra l'administració de justícia d'aquest El Satí al País Basc, o després de la condemna el 2010 per tràfic de drogues, amb sentència el 2015 per expulsió acordada per la subdelegació del govern de Castelló, ordre d'expulsió que no es va executar mai i que posteriorment, a més, se li va concedir asil. D'altra banda, antecedents que sorprenentment no constaven a les bases de dades de la Policia Autonòmica dels Mossos d'Esquadra de Catalunya. Arribem aquí després que hagi transcendit també la premsa que fins a 3 vegades efectius de la policia estatal havien anat a veure l'imam El Satí a Ripoll abans del 17 d'agost. Arribem aquí després de sentir múltiples declaracions i aparicions en mitjans socials des de l'exsecretari del Sindicat Unificat de Policia dient que l'imam huele a confidente policial, o fins i tot que el principal líder de l'oposició a l'Estat es digués que parece alucinante que en un país democrático puede quedar tapado lo que sucedió. Per tant, arribem aquí presentant aquesta comissió d'investigació en el Parlament, amb una proposta a la que esperem subsanar aquesta concatenació de vetos i de vels que s'ha fet en el Congrés per part d'alguns partits estatals. Desitgem, per tant, que sigui el Parlament de Catalunya qui pugui posar llum i ordre i poder completar un cicle a la nostra ciutadania, a la nostra societat, el cicle del dol. La ciutadania necessita respostes,
necessita poder completar aquelles qüestions que queden pendents per completar el seu dol. Denunciem també que tant secretisme i tanta reserva per part de l'Estat no ajuda a completar aquest procés de dol a la nostra societat, a les nostres ciutats, a les nostres viles, a les famílies implicades. Aquesta ocultació genera inseguretat i incertesa, fins al punt que ens podríem considerar enganyats com a societat. Fins i tot m'atreviria a dir que traïts. Traïts especialment aquelles poblacions que, com Cambrils, com Alcanar, com Barcelona, com Subirats o com la meva Ripoll, en aquest cas, on varen patir de forma directa les conseqüències del que va passar el 17 i el 18 d'agost. Per tant, demanem que es puguin aclarir públicament, a través d'aquesta comissió d'investigació i les seves conclusions, aquelles ombres que envolten el cas de l'imam El Satí i la seva reconeguda complicitat amb els serveis secrets i amb els cossos de seguretat de l'Estat. La comissió que proposem hauria d'aclarir tota aquesta informació sobre l'imam El Satí, aclarir la correlació d'errors a la cadena de comunicació i de coordinació entre les diferents forces policials, conèixer quines mesures de control i informació existien sobre aquest personatge i com es varen gestionar. Expressem, a través d'aquesta petició, que com a societat democràtica tenim el dret de continuar-nos preguntant: ens amaguen alguna cosa més? Fins on arribava i on arriba aquest braç llarg del CNI al nostre país? Veiem que arriba molt lluny, fins a Finlàndia, però en canvi no va ser capaç d'arribar fins a Ripoll. Està garantida la seguretat de la població de Catalunya i de la població que ens visita, turistes, visitants, població flotant, en mans d'aquests serveis d'informació i d'aquests cossos de seguretat que ens amaguen informació, com hem vist? La incertesa, la manca de transparència, crea desconfiances. I les desconfiances en els sistemes de seguretat i en els sistemes d'informació policial no són bones per a la convivència. No ens sentim que ens hagin estat lleials a la ciutadania. Per aquest sentiment de deslleialtat, demanem aquesta creació d'aquesta comissió d'investigació. Volem esbrinar si hi ha responsabilitats a darrere, si es podien haver evitat els atemptats amb les morts i les víctimes. Tenim el dret de preguntar-nos-ho, tenim el dret de demanar respostes a qui sí que tenia la informació. Per tant, tenim aquest dret de demanar-nos si ens estan amagant alguna cosa més i d'exigir la veritat i les responsabilitats. Per tant, aquesta és la proposta que presentem, conjuntament signada amb el grup d'Esquerra Republicana i el grup de la CUP, de demanar la creació d'aquesta comissió per tal que descrigui i documenti tots aquests fets aconteguts a Catalunya el 17 i 18 d'agost, analitzi la participació, preparació i implicació en la configuració i la perpetració d'aquests atemptats per part de l'imam El Satí i la seva cèl·lula, les diferents línies d'investigació efectuades pels serveis d'intel·ligència i els cossos de seguretat, els danys i les conseqüències sobre les persones i els béns, les possibles responsabilitats, el context geopolític internacional i global, els mecanismes institucionals de resposta davant els atemptats i l'actuació del sistema socioeducatiu també davant aquests fets. Aquesta és la proposta que presentem i que esperem que cap grup ni posi reticències en honor a la veritat i a la màxima transparència en un cas que va afectar greument a la nostra societat. Moltes, moltes gràcies. Gràcies, senyor Monell.